making off, farem el reportatge de com s'estava fent, què feia la gent, com s'avorria. Això no ho fet. Histèria. I tant que sí. És el millor que tenim. Mireia! Estàs tu sol aquí? Ah, l'skate arriba fins aquí. Aquí on estic? Què explica? Divertidíssim, no? Vamos, esperar-nos aquí 7 anys és molt divertit. Va, tinc molta por, hòstia. Molt. Bona tarda, què tenim a por? Estem fent el making of! Què ha passat? Hola. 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 La diversió d'entre temps, diguem-ne. Sí, eh? Super. Molta diversió. Aquí tenim el duet. Què espereu? Jo vaig dir una cosa. Quedarà gravada, tu mateix. Has vist que vam fer cuidar el pista? Atenció, les... imatges robades. Mira, mira, la que havia fet està apagant. Mira, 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 mira. La càmera de veritat passa per aquí? No. No? Cansat, Albert. Oh. De què? De futbol. Ah, sí?
diu el meu nom, així que...